ha un grup de gossos, un conill i no l'accepten. Puc jugar amb vosaltres? No, perquè és diferent de nosaltres. Anem a un altre lloc. Puc jugar i el conill es posa molt trist. Estic molt trist, em vull divertir amb vosaltres. Però ets diferent. Els gossos li pregunten al conill i què et passa? Per què plores? Vull ser el nostre amic. És igual ser diferent. El gos parla amb el conill. Potser tens raó. No cal ser igual. Dins la cuina nosaltres.